Jo penso que quizás siguin la penya que més gent de l'entitat ve, és dir, no sé si són no per qüestió de diners, perquè no en tenim com tots, però al no tindre una sede social que tinguem que pagar diners de lloguer i això, tenim un poc més de diners per poder invitar a més gent i molt de sacrifici se fa més coses, però així normalment tots els anys, des de l'any 96, que se funda la penya, 14, 15, i volem portar la gent de tots, de juvenils, de femenino, el B, la directiu, vull dir, hasta inclús la premsa del Llevant també ve a fer entrevistes actualment, no? I la premsa local, i nosaltres, per exemple, una premsa com vosaltres, comarcal, també molt fa falta perquè la gent reconega que n'hi ha una penya que treballa per la comarca de Camp de Túria i a banda per el Llevant Unió Deportiva, que n'hi ha molts levantinistes en la comarca. Perquè aquesta gent patís molt per a Levante. Aquesta gent se n'ha anat, per exemple, a Nigèria i a Alemanya i amb tots els partits que han jugat i val un pastor anar, I no és gent pudient, o sigui que jo els admire. Jo també ho he fet, antes de tindre 14 anys jo m'he anat amb les penyes a veure partits per ahí. Per això t'ho dic que jo, ja t'he dit, per mi els admire.